Virtuts i mancances n'he detectat com tenen els altres cossos. Primer voldria dir que com a virtuts n'he trobat bastantes que estan per sobre del nivell nacional de bombers. Per exemple, a nivell de materials, com podria ser el centre ERA, ha de pensar que estan a un nivell molt alt. Venen gent de fora i tot a visitar-ho. Ja no parlo de bombers, sinó de fabricants d'equips, per veure com estem fets. Temes de prevenció de riscos laborals, temes d'asèpsies. Tenen punts molt bons i molt forts aquí a Palma. I també tenen alguna mancança, evidentment. El que hem parlat anteriorment, a nivell de la illa provoca una insularitat que genera uns cossos endogàmics, no només Palma, sinó també el Consell. Endogàmics vol dir que la informació que generem i la formació que generem es queda dins de l'illa. I això va passant de bombers a bombers i a la llarga fa que aquesta informació no sigui contrastada i a vegades pugui ser contradictòria o no estigui actualitzada. Una de les mancances més importants ve a nivell de formatiu, a nivell de formació, perquè no tenim una estructura o una institució referent que ens guiï el camí de que tant els diferents cossos de Balears puguen parlar un idioma comú. O sigui, la principal desavantatge o inconvenient o mancança que he trobat és a nivell formatiu, que no tenim les eines que necessiten els cossos de bombers.